Vídeo número 23, part 2, mosaics amb translacions. Amb l'eina de translació, la tenim aquí, anem a construir un mosaic amb rectangles. Primer construïm un rectangle amb l'eina Polygon. El tenim aquí, tanco i tinc ja aquest rectangle. Ara vaig amagar les etiquetes d'aquest rectangle. Per repassar, aplicarem dues simetries axials respecte a un dels costats. Apliquem la simetria axial d'aquesta figura respecte a aquest costat i la simetria axial d'aquest rectangle respecte a aquest costat d'aquí. I ara aplicarem una simetria central d'aquest rectangle respecte a aquest punt d'aquí. Activo simetria central d'aquest rectangle respecte a aquest punt d'aquí. Aquí hem repassat d'alguna forma la simetria central i la simetria axial. A continuació anem a definir els vectors, però primer haurem d'escollir una sèrie de punts. Escollirem els punts centre de cada figura, de cada rectangle. Anem al grup d'eines de punt i escollim punt mitjà o centre. Selecciono aquest rectangle i cliqui on cliqui, sempre obtindrem el punt central de la figura. Ara ja tenim els punts que m'interessarà per traçar els vectors que em permetran fer translacions. Anem a començar pel primer vector. Un vector 1, un vector 3, 0. Que es trasllada les figures 3 unitats cap a la dreta. A continuació, un altre vector, el vector V baixa, que ens permetrà desplaçaments verticals cap avall de 2 unitats. I finalment, un altre vector que ens permetrà translacions en diagonal. És el vector W, el vector amb el qual traslladem 3 unitats cap a la dreta i 2 cap avall. Anem a començar construint aquest mosaic. Primer seleccionem aquest rectangle i li apliquem una translació en diagonal. Selecciono el botó dret i apliquem una translació al vector W. I tinc, per tant, una translació en sentit diagonal. Faig el mateix amb aquest rectangle, translació també en diagonal, activant el vector W. Ara farem, per exemple, translacions en sentit horitzontal. Per exemple, hem de seleccionar adequadament. Aquesta selecció no m'interessa perquè fixeu-vos que hem seleccionat dos vectors alhora, i això no pot ser. Per tant, hem de sempre seleccionar figures en el qual únicament seleccionem un sol vector per aplicar una única translació. Anem a seleccionar, per exemple, anem a esborrar aquest punt d'aquí, selecciono, per exemple, aquest rectangle i li aplico una translació al vector 1, una translació que serà horitzontal cap a la dreta.
Ara agafem aquest rectangle d'aquí, el selecciono, el botó dret, i li aplicarem una translació vertical cap avall. Anem completant el mosaic. Ara ens queda aquesta part d'aquí. Podem aquí, aviam, intentar col·locar alhora 3 rectangles. A veure si ho aconseguim. Seleccionem, botó dret. Va bé perquè no tinc seleccionat cap vector, per tant podem seleccionar el que vulguem nosaltres. Translació, i li apliquem un desplaçament horitzontal cap a la dreta amb el vector 1. Anem a completar el mosaic en aquesta part esquerra d'aquí. Per exemple, anem a començar omplint aquest forat d'aquí. Selecciono aquest rectangle i li aplico una translació vertical cap avall amb el vector V baixa. Ara ens queda això d'aquí, selecciono aquest rectangle i li aplico una translació cap avall de 2 unitats. Faig el mateix amb aquest rectangle d'aquí, exactament igual, translació vertical. I ara ens queda emplenar aquest tros d'aquí. Selecciono aquests 2 rectangles, translació, i ara traslladem cap a la dreta. Per tant, apliquem el vector 1. Ja tinc completada la figura d'aquest mosaic. Ara només ens queda que amagar totes les etiquetes. Per tant, seleccionem tot el mosaic. Una altra vegada. Ja no tenim a la vista gràfica cap etiqueta. El que farem serà amagar tots els punts. Per fer-ho més fàcil, anirem a la vista algebraica, ordenem segons el tipus d'objecte, selecciono tots els punts, botó esquerre, ara botó dret, i ara amago l'objecte, amago tots els punts. I ara ens queda finalment amagar els vectors. Anem als vectors, tots seleccionats, botó dret i amago els vectors. Si volem podem acolorir alguns d'aquests rectangles, per exemple aquest d'aquí, fixeu-vos que està activada per l'etiqueta quadrilàter, botó dret, propietats, li assigno un color, per exemple, negre, aquest d'aquí que ho he de fer sopur, propietats, li assigno un altre color, aquest d'aquí li assigno color, per exemple, blanc. Ara el que podem fer és, si ens interessa, fer desaparèixer de la vista gràfica els eixos i la quadrícula. Aquí podem tenir un resultat. Correspon a un mosaic de 4x4 format per rectangles i utilitzant l'eina de translació.